Mella, dos Rochers. Rocher, L, és un crac. Mella és un pro en Brawl Stars. Elena li agrada ballar. Anica ballar TikTok. Jasmet, un deu dibuixar. Diego, dibuixa taurons. A veure si un xiquet molt lleig. Pablo, portadell, Sara, la rinda i el cap. A Dani li agrada el bosseig. A veure si